I les dones ploren. En Roger Moore, en Gerald Harper, el duc de Kent, els 10 homes més elegants. Oh, aquest any tampoc no hi és, George. Què? Que no, què? Que no surtis al jardí, que espantaries els ocells. Què m'intentes insinuar, Mildred? Almenys et podries posar mitjons, no? I quan els duc posats em dius com els tregui? T'ho vaig dir ahir a la nit. Al llit. George, si vas vestit així a l'oficina de col·locació, mai no et donaran feina. No. Oh! Això és el que tu voldries, oi? Com pot ser que no aconseguissis un lloc de venedor de globus? Doncs perquè era l'aire lliure, Mildred. Si hi haguessin venedors de globus a cobert, potser sí que... I la cansalada? La cansalada s'ha de pagar, saps? El comptat fa mal efecte comprar 200 grams de cansalada amb la targeta de crèdit. Ai, carai. Però bé, vols comprar cortines noves per impressionar els veïns? Les cortines no es mengen, Mildred? Si no trobes feina, ho haurem de provar. Sí, tot plegat per la casa. Tu vas gastar tot per comprar-la i ara tens por de quedar malament. George, potser t'agradaria treballar. Per què no ho proves? Ja ho he fet. D'ençà que la fàbrica de fanals va tancar, no. Mira, ja t'han avisat els de l'oficina de col·locació que et tallaran el subsidi suplementari. Doncs que em tallin el que vulguin. Sí, tens raó pel que et serveix. Ah, ho deixem-ho córrer, eh? Ei, no m'has tombat l'ou? No me'l penso menjar, aquest ou. Te'l trobaràs cada dia al davant a tots els àpats fins que te'l mengis. És un ultimàtum, això? Sí. A veure, ho dic, no en parlem més. Un milió i mig d'aturats. I sóc jo el que els hauré d'alimentar. No crec que tinguem prou plats. Vull dir com a contribuent. Per culpa de l'Anthony Wedgwood Ben. Au, Jeffrey, li dones la culpa fins quan tens caspa. Vinga, Tristram, beu-te el suc de taronja. Si no, no et faràs gran i rondinaire, com ton pare. Qui és l'Anthony Wedgwood Ben? Doncs mira, és un... Jeffrey, sisplau, davant del nen, mira el que és. És el que el pare insulta quan surt a la tele? No, aquell és en Clive Jenkins, o potser en Hugh Scanlon? I no és només això. Aquestes xifres ja no són actuals. Haurien de ser un milió i mig i una. La Débora plega. La de l'arxiu del teu despatx? Aquella prima? Sí, ja se li ha acabat. L'està prima, vull dir. Ha quedat... P-R-E-N-Y-A-D-A. No m'estranya. Era una N-I-M-F-O-M-A-N-A. Ah, sí. Però ara aniré de corcoll. Què vol dir, prenyada? Doncs... Que és llest. No surten així a l'escola pública. Vol dir que li creix un nen a la panxa. Que hi puc jugar? No, no, de moment no. És... Au, menja. Vaja, què vol dir ninfòmana? I recorda't, no et vull veure entrar per aquesta porta fins que no hagis trobat feina. Doncs deixa una finestra oberta. George, sigues optimista. T'ho repeteix, sóc tan bo com qualsevol altre home. I prova de creure-t'ho. Ja sé que és difícil, però prova-ho. Bon dia, senyor. Bon dia. Bon dia. Anem al centre a mirar barrets. Sí, ja m'agradaria, ja, però he d'anar... Vol dir amb mi, George. Passa, noia. Jo me'n vaig, eh? Sóc tan bo com qualsevol altre home. El tinc. Ja està, passa, passa. Sí. Et fa res seure un moment, sisplau. Jo ja hauria d'estar a punt. Però aquest matí en George i jo ja ens hem discutit per un ou ferrat. Molt divertit, no? És que té tantes manies. En Jeffrey també. No tinguis por que tasti un ou si no sap d'on ha sortit. Que no surten tots de les gallines. Però n'hi ha de pinsú i de femer. Oh, esclar, és
ja t'entenc. Ai, senyor. Li pregunto al professor què vol dir. Què? Ninfòmana. No, val més que no ho facis, no cal. És una d'aquelles paraules que volen dir moltes coses. Això i allò i... No vol dir res en concret. Et molesta que pregunti? És clar que no. Si no preguntes, no aprens. Ei, mestre, que em pot donar una empenta al de Xonses? On? El cotxe, que no se m'engega. Si vostè em volgués clavar una empenta... M'encantaria, però és que me n'he d'anar. D'acord, em pot deixar al centre de passada. Gràcies. Ei, bon dia, noi. Hola. No hi ha lloc per les cames en aquest cotxe. Però ja... Ah! Oh. Què, el desperto quan hi arribem? Oh! Ja. Tingui, demà a les 3 de la tarda al departament de personal. Passi-ho bé. Qui és, ara? Ah, sí, el senyor Garrepa. Ei, no, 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 no. És G. Roupa. Ah, ah sí, perdoni'm. Senyor Roupa, el seu cigarret, sisplau. Tingui, però està una mica xupat. Gràcies. Prohibit de fumar. M'han enviat el seu expedient de la seva antiga oficina de col·locació. Radcliffe, Robinson, Roupa. Aquest soc jo. Tampoc amb qualsevol altre. Quina mena de feina és la que vostè busca des de fa... des de fa 7 anys? Bé, m'agraden molt els animals, sobretot els periquitos. I m'atrau molt el món de l'espectacle. No hi ha demanda de veterinaris cantaires. Veig que consta com a empaquetador de fanalets de gas. Vejam les notes... Quan va sortir de l'escola exactament, se'n recorda? Home, devien ser 4:15, si fa no fa. Vol dir l'any. Sí, 1940 i escaig. I suposo que no té estudis superiors. No, no hi havia cultura quan jo anava a classe. Amb la guerra i tot allò. Sí, esclar, miri, aquí hi ha un lloc per fer de paleta. Vostè no hi va anar a la guerra, oi que no? Com que és funcionari. Sí que hi vaig anar a la guerra, sí. O de vigilant nocturn. Què hi feia? Feinetes de despatx, esclar. No. Doncs què? Em van llançar darrere les línies enemigues l'any 41. Vaig estar 2 anys organitzant la resistència francesa, sabotejant polvorins i fent volar els combois dels alemanys. Fins que em va fer presoner la Gestapo, em van torturar, em van dur a Colditz, me'n vaig escapar, em van capturar, vaig tornar a fugir. Vaig aconseguir arribar a Anglaterra i em van condecorar amb la creu militar. Cap pregunta? Quan cobra el mes un vigilant? 120 lliures. Ah, no m'interessa. Aquí n'hi ha un altre. A l'arxiu d'una immobiliària. Ah, això també és bona pinta. Ah, no, per ell no hi treballo. Què et costa d'anar a l'entrevista, George? Pensa que és amic nostre. No és amic nostre, és el nostre veí. Almenys ell et coneix. Però si em té mania. Veus com et coneix? Pensa una cosa, com és que ha plegat el que hi havia fins ara a l'arxiu? Doncs no ho sé. Em fa l'efecte que és perquè s'ha quedat en estat. Pobret, decidit, no hi penso anar. George, era una dona. Però no poden fer discriminacions de sexe. Els és indiferent. Igual que tu. Aquest coll és massa estret. Si tu s'ho faré saltar els botons. Oh, però sabeu tan respectable, George. Sí. Veus, avui no passaré cap vergonya si t'atropelles. Ah, gràcies. Vinga, jo també estic a punt. Anem? Sí, anem. No et pensis que m'acompanyaràs com si fos un nen. Ho sento, però era l'única manera d'assegurar-me que hi arribaria sencer, puntual i en un estat raonable. No sóc cap criatura. George, hi ha 3 bars des d'aquí fins a casa. I hauries entrat a tots a preguntar el camí. Bona tarda. Ah, bona tarda. Tenim una entrevista amb el senyor Formail per parlar sobre allò de la feina.
Ah, oh, sí, la senyora Garrepa. El senyor Garrepa, bullia roba. Oh, els rebrà de seguida, si volen seure. Gràcies. Ara ja em pots deixar sol, Mildred. D'acord, escolta'm. Seu ben dret, parla clar. I si t'has de mocar, no et miris el mocador després. Entesos, me'n vaig a curar. Molt bé, molt bé. Formalitzarem el contracte de compra, ja els avisaré. Ah, senyora Raupa, bon dia. Ah, bon dia. Bon dia. Quina sorpresa més agradable. Endavant. Miri, és en George que... Sí, sí, aquí parlarem més tranquil·lament. Com vulgui. Ah. Bé, segui'm. Jo no m'havia de quedar, sap? Però almenys segui, dona. Ah, vejam, què puc... Que es canvien de casa? No. Ah, un moment. Jane, quan arribi la noia que ve per la feina, que s'esperi un moment, eh? Sí, ja ha arribat. És aquí. És el senyor Raupa. Molt bé, Jane, gràcies. A l'oficina de col·locació em van donar això. Ah, sí. Sí, però vostè no és una dona. No va dir que en volgués una. Perquè no em deixen, és aquest estúpid... Ai, Déu. Tampoc no és gaire masculí, ell. No, ja. Miri, no s'ha de deixar enganyar per aquest bigoti. Què hi farem, a reveure? Quiet aquí, tu. Té voluntat i és... polit i... Té molta experiència en volcar fanalets de gas. Encara que potser no compta gaire això per vostè, esclar. Perds el temps, Mildred. No em vol. No, no és això. Bé, sí que és això, però... Miri, estic disposat a rumiar-m'ho. Fantàstic! I ja m'ho he rumiat. Em sap greu, però no. A veure, vejam si ho he entès bé. No em pensa donar la feina? S'ha decidit i no s'hi repensarà? Sí, exacte. Oh, moltes gràcies. Me'n torno a l'oficina de col·locació. George! Ho sento, senyora Raupa, però volia una dona, algú amb experiència. És un sistema d'arxiu molt complicat. Ah, és el codi de colors i creuetes, oi? Sí, exacte. Ah, jo l'havia fet servir quan treballava. Què diu ara? Sí. No m'atabalis, Mildred, que he fet el que he pogut. Ja ho sé, home, George. És que necessitava una dona. Una persona amb educació i amb una personalitat agradable. Qui coneixes tu que sigui així? Una dona agradable i amb personalitat? Ningú. Servidora, George. La feina me l'ha donada a mi. Què dius? Escolta, tu, no permetré que la meva dona se'n vagi a treballar i que jo segui aquí sense fer res, llegint el diari? Prenem tasses de cafè mentre tu ets fora. Quan comences? Dilluns que ve, George. Ens haurem de llevar a 7:45 del matí, tots dos. Com, tots dos? Esclar. Home, si jo me n'he d'anar a treballar tant d'hora, necessito que em preparis un esmorzar com Déu mana. Apa, apa. És una paella antiadherent cancel·lada estúpida. Oh, punyeta. Oh, Déu meu, quin merder. Bon dia, George. Ostres, noia, aquesta penca de cancel·lada m'ha escopit a l'ull. No m'estranya, tal i com la tractes. Em penso que menjaré torrades. Volies un bon esmorzar? Encara no he paït el d'ahir. Què n'has de dir? Que és més apetitós un tros de quitrà. Au, va, espavila, George, no puc fer tard a la feina. Ei, que només tinc dues mans, jo. Què vols, te o cafè? Prefereixo cafè, però com que el te que fas té més gust de cafè que el teu cafè, fes-me te. D'acord, doncs està fet. Té. Hi ha res d'interessant al diari? Oh, no res que t'hagi d'escalfar el caparró, rei meu. No comencem, eh? Apa, i ara què?
Perdoni, senyoreta. Aquest tall de carn està bé. De quina part del bou és, exactament? Això és culata. És de la part d'aquí. I aquest altre tall? Doncs diguéssim, d'aquí. I aquest altre? Doncs més o menys, d'aquí. Ei, que ha d'anar a un concurs de la televisió. Posi'm dos bistecs. Perdoni, en té d'aquelles que diuen les mongetes del terròs una llauna en val per dos o una cosa així? Perdoni? Sí, home, sí. Com fa la música? La-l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 a-
Perdoni, ja ho dic, jo que... Ei, jo era el primer. Hola, com va la compra? Ah, hola. Tinc una cosa per vostè. La llauna de mongetes que li vaig agafar ahir. Ah, ahir? Segui, senyor Roupa, segui, que farem una tasseta de te. Gràcies. Ai, els peus. Sí, ja ho sé, és de comprar. Oi que és una mica descarat el verdolaire? A mi no m'ha dit mai res. Potser prefereix les rosses. Sí. Tregues les sabates. No, aquest gust me'l reservo per més tard. Mare de Déu. Ai, senyor. Tanta roba i tan poc sabó. I tan neta que la volen i tan bruta que la porten. Ho veu com estic antiquat? La meva mare, que Déu l'hagi perdonada, sortia amb 4 lliures i tornava amb el doble del que hi ha aquí. És que tenia els dits molt llargs, sap? Avui dia els preus són pels núvols. Oh, calli, calli. No sé pas com pretenc que me'n surti amb el que em dóna. Jo fent comptes i després ni les gràcies. Jo sempre aconsegueixo alguna propina d'en Jeffrey i si li mossego l'orella. Propio. És que no el conec gaire. No hi ha dret. Tot el dia cuinant, rentant i comprant. I quan tornen a casa encara has d'estar a punt per la gresca. Oh, dispensa. I vostè encara gràcies que no té cap criatura. Pensa que jo no puc anar ni a la perruqueria. Dona, si li puc donar un cop demà. Oi que no li fa res? Tinc hora aquesta tarda a 4:45. És aquest. Gràcies, senyora Roupa. Sisplau, busqui'm la fitxa d'un tal Collins, J. Collins. Em sembla que l'altre noi el tenia arxivat a la S de somni. Ah, sí, és clar. L'altra noia? Quart i formail? No trobo el formatge per tisar. Qui és? Sóc jo. Qui és la Mildred? Per vostè. Algú que es diu jo i que no troba el formatge per tisar. Ho sento. George, t'he dit que no em truquis al despatx. És a la capsa de galetes que posa alls. Ara m'explico per què no l'he trobat. Mildred! Arranai. Formatge per tisar i nou moscada. Nou moscada? Tingui, la fitxa d'en J. Collins. Gràcies. Quart i formail? Nou moscada. Nou moscada. No pot ser una altra vegada aquell imbècil. Sí. George, d'això no n'hi ha. Ah, doncs compren una mica quan tornis. Ah, i un ancià, Mildred. Mildred, m'has tornat a penjar el telèfon, Mildred? Va, pebre negre al gust de cadascú. Pebre negre? Oh. Ja té aquí, senyor Roupa. No el molestarà, té 10 hores d'escola. Sí, passa, passa, noi. I fes bondat, Tristram. Només serà una hora. Adéu. Bé, apa, adéu. Avui li he fet un petó a una noia. Ah, sí? Jo no volia, però m'hi ha obligat. Sí, ja sé com et sent, fill meu. Vine, passa a la cuina. Passa, passa, Tristram, o com et diguis. Seu aquí ben quiet, eh? I vés fent els deures, que jo he de fer el sopar. Que jugues amb mames? Sí, més o menys. I també et creixerà un nen a la panxa? Que què? Mare de Déu, no m'ho crec. Mira, fill, els nens no creixen a la panxa dels homes. El venen volant, saps? Els du la cigonya.
A casa nostra no. Jo vaig créixer a la panxa de la mama. El papa m'hi va posar. Sí? Penso que sí. O vés a saber si va ser l'Anthony Wedgwood, Ben. Vaja, un altre dia que passa i anys empeny. Oh, i tant, passen els dies volant, no sé. Me'n vaig, eh? Ves, ves. What if or mail? És a l'armari de sota la pica. S'han equivocat. Ja, ja. Vol que la porti a casa? Sí, i tant, moltes gràcies. Ostres. I els peus. Ai, que bé. O sigui que et passes el dia fent el mandra. Acabo de seure ara mateix. Sí, esclar. I doncs, George, no em preguntes com he passat el dia o què? Tant se me'n dona. Tot el dia tancat a casa, Mildred. No he vist ningú tot el dia, només el formigueta d'aquí al costat. M'he brallat tota la tarda amb els fogons per fer-te un bon sopar. Que bé. Què hi ha per sopar? Mongetes cuites. Com? I tot allò de la nou moscada i del pebre negre. Sí, és que m'he equivocat. M'he pensat que era concentrat de carn. No haurien de posar el batum amb llaunes que semblen de concentrat de carn. Apa, aquí. Sí, tu, Rai, que no l'has hagut de tastar. Tinc la llengua que sembla un raspall. N'estic fins als nassos. Au, vinga, George. No et deprimeixis, rei meu. I l'altre dia el llauner em va picar l'ullet. Oh, tranquil, rei. Ai, deixa'm estar. Escolta, escolta, George, saps què? Et duré a sopar a un restaurant, què et sembla? Bé. I ens partirem una ampolla de vi. I demà al matí... Què? Aniràs a una escola de mestresses de casa. Oh, no. Una altra vegada entrepà de sardina. N'estic fins dalt de tot de sardines. Doncs digue-li que te'ls faci d'una altra cosa. Me n'he fet jo mateixa. Només compra sardines. Me'n vaig a dinar, senyores. Seria aquí a les dues. Si truca algú, ja sabeu on sóc. Bon dia. Bon dia. Necessito parlar amb la meva dona en privat. La nou moscada és a l'armari. Fes el favor de callar, Mildred. Escolta'm bé, George. He dit que callis. La meva dona plegarà de treballar d'avui en vuit. Ah, de debò? No, senyor. Oh, i tant que sí. Perquè he sortit aquest matí i he trobat feina. I començo immediatament. Oh, George. Vols una entrepada de sardines? No. Oh, George, no calia que ho fessis, és feina meva. Sí, a partir d'ara, Mildred, jo penjo el davantal. Oh, va, George, seu aquí. Digues, com és aquesta nova feina? Doncs és una fàbrica de sabates. Una feina molt important. Érem dos els que la volien, però han dit que jo era el més adequat. Sí? Perquè tinc les dues cames. Sí, és clar. George, he dut una sorpresa pel meu treballador. Oh, xampany. Bé, una cosa així. I també m'he comprat una cosa per mi, perquè he pensat que ho havíem de celebrar. Sí. I he pensat que avui tindrem una nit de trons. Sí. Ja m'agradaria, jo, però... George! Què? No accepto un no per resposta. Sí, mira, doncs l'hauràs d'acceptar. Perquè quan he dit que començava immediatament, volia dir immediatament. Però si són les 6 de la tarda. Ja ho sé, sóc vigilant nocturn. Bona nit. Escolta, Mildred, demà al dematí, quan torni, vull un esmorzar com Déu mana. Prou! Què dius? Prou! Prou! Thank you.